Descobrint Castellet. Castellet és un conjunt monumental d'interès històric de la població de Sant Vicenç de Castellet. L'objectiu principal del projecte és donar a conèixer el patrimoni monumental de Castellet, a través d'experiències immersives, a través de l'art, la creativitat i la reflexió sobre l'entorn construït. Les tecnologies digitals utilitzades són dues càmeres de 360 graus, ulleres de realitat virtual i programari divers com Unity, Blender o altres programes d'edició de vídeo i àudio. Els punts claus de la nostra proposta són un context real, proper i útil. De fet, el projecte encaixa a la perfecció amb un projecte de museïtzació que l'Ajuntament té en marxa sobre Castellet. També apostem per productes finals de qualitat. Així doncs, hem contactat amb experts en diferents àrees que ens han ajudat a arribar allà on els professors no podem arribar. El marc metodològic emprat es basa en les fases d'observar, pensar i fer. Això ens ha permès treure l'alumnat de les aules, especialment en la primera fase. Un altre punt fort és la multidisciplinarietat, és a dir, el projecte l'hem fet uns 160 alumnes, 11 professors de 7 àrees curriculars diferents i 4 nivells educatius, amb la complexitat que això comporta. Finalment, tampoc hem deixat de treballar les competències clau, com ara les competències digitals, les comunicatives, la creativitat, el treball en equip, l'orientació al client o l'orientació a la qualitat. Els beneficis del projecte també han sigut múltiples. Per l'alumnat, per l'adquisició de nous sabers, competències a través de la motivació. Pel professorat, perquè estem adquirint el nivell B2 de la competència digital docent. Pel centre, perquè estem definint una nova manera de treballar. I per l'entorn, sobretot pel valor afegit que portem des de l'institut i per la xarxa de contactes que estem fent.